Fundada l'any 1944 per atendre d'una manera professionalitzada la pobresa de la postguerra civil, Càritas acumula 70 anys en la primera línia d'atenció de les emergències socials. La pobresa, la drogoaddicció, els desastres naturals o en el moment de crisi actual amb programes d'inserció laboral, repartiment d'aliments i suport a l'habitatge, entre molts d'altres. Una exposició al Palau Robert rememora aquestes 7 dècades de treball incansable, en repassa els diferents programes i presenta situacions d'exclusió en primera persona, a través de vídeos de realitat augmentada i en 3 dimensions. És una pel·lícula subjectiva que t'ajuda a mirar d'empatitzar, de posar-te en la situació, d'entendre millor què passa pel cap a les persones que estan excloses, bé sigui perquè no tenen habitatge, bé sigui perquè estan soles, i també hi ha una adreçada a aquests adolescents que tots coneixem, que no volen posar-se aquelles sabates perquè no són prou xules, que el seu mòbil no és prou bo, doncs què passa quan aquests adolescents es troba de cop i volta que ha de començar a valorar que pràcticament no té res. Actualment Càritas atén 150.000 persones a Barcelona, gairebé un de cada 10 habitants. L'entitat està més activa que mai gràcies a la feina dels seus 100 treballadors i més de 2.500 voluntaris. Barcelona sempre ha estat una ciutat solidària i a Càritas també ho són. Tenim molta gent voluntària, molta, amb moltes capacitats que donen el seu temps, els seus coneixements, la seva xarxa de relacions i moltes vegades també els seus diners. I això fa que siguem una entitat rica en persones, en coneixements, en xarxa, i el paper de Càritas, dels voluntaris de Càritas, és cabdal. Podeu visitar la mostra Càritas, un no per a ningú, al Palau Robert fins al 27 d'abril.